I a Capdepera, els dimonis han sortit a migdia de la cotxeria de Navargera, al carrer Nou. Han anat fins a l'església, acompanyats de la banda de música i també de la nostra companya, en Neus López. Anem a veure com ho han viscut. Som a Capdepera, davant la porta de l'església. És un dels dies més importants per als cavallins. S'han topat. Un tret característic de les festes de Capdepera és que s'han de reconèixer. I ara jo vull, tot una, pugen aquí a la porta de l'església per rompre aquesta creu de Murta. I és el moment del ball, el moment d'esclatar d'alegria per tots els gavellins. Amb el dimoni i el César de Foguerons. Molt d'anys i d'or, Sant Antoni, a tots els gavellins. Au, idò, festa grossa, també.